Bé, el tema de la conferència és la commemoració dels 100 anys de l'afusellament de Francesc Ferrer i Guàrdia, militant lliurepensador i sobretot fundador de l'escola moderna, que volia reaccionar contra l'escola d'aquell temps, que era una escola més aviat dirigida sobretot a l'estat espanyol per l'Església Catòlica, i va voler fer una escola lliure, laica, mixta, i bé, això era imperdonable en aquella època. Per la causa educativa sobretot, i també perquè hi ha hagut molts anys de dictadura i sabem tots que la història ens ha estat amagada. Ens és amagada, una part de la història de nosaltres catalans ens és amagada a l'estat francès, però una part de la història a l'estat espanyol i de Catalunya també els hi ha estat amagada. I com que Francesc Ferrer i Guàrdia va haver de patir dos exilis, que va viure una primera vegada 15 anys a França, Bèlgica, Anglaterra, i que el seu afusellament van haver reaccions molt fortes, manifestacions d'intel·lectuals i de gent fora de l'estat espanyol, és conegut. Fins i tot té una estàtua que li és dedicada a Brussel·les, a Bèlgica. Quines eren les seues idees bàsiques? Les seves idees, bé, de bon començament va ser un republicà federal, i a poc, amb les amistats que va tenir i les reflexions que es va fer, es va decantar més aviat cap a una política i un pensament, diria, àcrata, anarquista, per dir-ho clarament. En aquella època era l'època que es va fundar la CNT i ell volia que els homes fossin lliures i en particular la classe obrera, que aquella època, i que aquella època, però ho podríem dir també ara, era molt maltractada. Concretament ha militat a la CNT, no? No va ser militant, va tenir contactes amb força gent, tant de republicans federals com amb Pi Margall, com de republicans com Ruiz Zorrilla i d'altres, però va tenir moltes amistats intel·lectuals amb els anarquistes. I la seva escola moderna es pot dir que és de tradició llibertària. Difonia les seves idees a conferències, fent llibres, com? Sí, conferències i llibres sobretot. Va ser molt curta la durada. Pot estranyar que la seva memòria, 100 anys després de la seva mort, encara sigui viva, perquè els anys d'escola moderna són potser un decenni, i va fer butlletins, publicava el butlletí de l'escola moderna, en particular per difondre les idees pedagògiques, però també les seves idees que eren clarament antimilitaristes, anticlericals, i això explica que per la Setmana Tràgica, on es van cremar esglésies i convents, bé, el van ensenyar del dit com un dels responsables, un dels màxims responsables d'aquella Setmana Tràgica, i va ser la raó per la qual el van condenar a mort i fusillar. Va ser un moviment, aquesta escola moderna es va difondre, fins i tot té criatures, diria, perquè Célestin Freinet a França o d'altres han seguit aquesta via, i encara ara hi ha, per exemple, a l'estat francès, l'École Émancipatrice, hi ha moviments que encara defensen aquestes idees, que són idees molt senzilles, vull dir, d'igualtat de tothom i de fer per manera que no es doni un ensenyament dogmàtic a les criatures, sinó que se'ls desvegli l'esperit crític i que se'ls aprengui senzillament a pensar lliurement. Hi ha raons personals també, perquè el meu avi va col·laborar amb ell, va crear una escola moderna a Sant Feliu de Guíxols, i jo he sigut potser ensenyant per aquestes raons. Es pot trobar, jo he treballat sobretot amb el llibre de la seva filla, Sol Ferrer,
que Escrit en francès? S'ho pot trobar en qualsevol llengua? O... Sí, sí. Malauradament, anava a dir malauradament, de molt petita va ser exiliada a l'estat francès, després va anar a Rússia i el seu idioma era el francès i va fer una tesi doctoral. Jo vaig tenir ocasió de conèixer-la el 1962, no és d'ahir, i aquesta tesi doctoral es pot... És el tema d'aquest llibre mateix que heu portat? No. És un llibre, m'hi he inspirat amb aquest llibre, evidentment, per refrescar la memòria, però hi ha altres escrits. Però és aquest autor, Sol Ferrer, veig, Sí, és la filla del qual acabeu de parlar. La filla de... Moltes gràcies. Adéu.